m'entendreu? Ah. Bé, farem puntualitat anglesa, 2 minuts, i serem puntuals perquè hem vist que l'aforament ja està complet, fa dies. Moltes gràcies per haver vengut a un acte que és més que un recital poètic de joves poetes, sinó que és una iniciativa d'un punt d'inflexió en el que seria una nova etapa de la Fundació ACA. És que heu vengut fa un cert temps, veureu que la cosa està més fresca, més restaurada, i això és perquè és una mostra d'aquesta nova etapa que volem emprendre a la Fundació ACA, perquè volem que torni a ser aquest espai un espai d'acollida a tota l'expressió cultural en el sentit més ampli de la paraula, que és allò que ha estat. I va arribar fins aquí perquè és allò que volia ser i és allò que volem que segueixi sent. Per nosaltres cultures, des de la ruda, a la música, on en Xuri que ara sentiu allà dalt, que vos convidam a passar per la sala del piano, que també ha hagut feineta allà de restaurar la situació. I bé, només volia dir aquestes paraules, que gràcies per venir i que esperam que a partir d'avui aquest espai torni a recuperar la màgia que ha tingut durant 40 anys, que no són pocs, que ininterrompudament ha celebrat moltes de coses i que avui, afortunadament, recuperam una cosa molt important, que és la veu dels joves poetes, i esperam i desitjam que si aquesta nova normalitat que diuen vol dir que els actes poètics tenen l'acollida que han tingut avui, voldrà dir que aquesta nova normalitat és una gran nova normalitat. En Toni Gost Escurro, que és el coordinador de l'aula poètica, vos farà la presentació. Després hi haurà en Jaume Cladera, que sonarà música que han sonat a tots els solsticis, i acabarem amb en Blai Vidal, amb guitarra i música també de poetes, i la que ell consideri oportú de sonar. Només dir-vos que haureu vist codis QRs, que teniu en el llibre una adreça web, i que en Quica Pau està allà, s'ha encarregat de muntar un espai web allà on hi ha tots els solsticis durant les 15 edicions més aquesta, la 16a edició, hi són totes les veus i tota la música que ha sonat durant aquests 16 anys, i una galeria fotogràfica, etcètera, que trobareu, perquè la nostra nova etapa també està a la xarxa i sabem que Buja és avui el centre del món. Gràcies. Bé, bon vespre a tots, bona hora baixa, el solstici d'estiu, i jo vull fer un record perquè són 40 anys, el solstici va néixer, s'han fet moltes de coses, però gràcies a una persona essencialment que va ser un visionari, un home que va lluitar, un home que crear i creador i artista, que és Antoni Caimar i Lomà, és el que va fundar SACA, va lluitar, ha estat, i hem arribat i que hem arribat. Si no hagués estat per ell i per la fundació, avui no celebraríem el solstici d'estiu, sense cap dubte. I vull recordar Antoni com a persona, com a base, com a essència d'aquest espai creatiu. Només dir que per jo, quan vam començar a crear l'aula de poesia, el que primer vam pensar va ser fer un llibre en què havíem de recolzar, en els joves poetes, en els escriptors, en aquests joves que en aquells moments i en aquells moments actuals no tenen uns espais ni tenen un llibre on publicar els seus poemes, i per això vam apostar molt fort per els joves. I amb una altra col·lecció, Vol de Poeta, que ja és una col·lecció per gent d'una llarga trajectòria, que merescuda, ja amb un reconeixement i durant. Però jo estic molt content, essencialment, per tota la tasca que he fet aquí de SACA, que és per el solstici d'estiu. I dir-vos que enguany hem partit de bell nou, perquè fa 8 anys que no ho fou, i per això està tornar a renéixer i tornar a partir, perquè la poesia torni a tenir vida i veu en aquest espai tan màgic, en aquest santuari de SACA. Només dir-vos gràcies als poetes d'enguany, que mos trobaran a través de la seva veu totes les seves energies i tot l'ànim i tots els sentiments i totes les emocions, i gràcies per tot i que passeu una bona ballada poètica i musical.
Gràcies. En Jaume, bones. Ara començarem el recital de poetes joves, que són joves, subscripció de DNI, no vol dir que no siguin madurs, i començarem en Anaïs Paner, la veu de Menorca, i bé, ella dirà el que troba. Hola a tothom. Primer de tot dir que estic molt contenta de ser aquí amb vosaltres. Jo soc de Menorca i m'encanta Mallorca, m'encanten aquestes vistes i volia agrair a tothom que ha fet possible aquest solstici estiu i dit això començaré amb un poema. És un poema que crec que queda bastant bé amb aquest solstici estiu perquè està dedicat als joves poetes i a les joves poeteses, a totes les persones que comencen en aquest món literari i el comencen a explorar. Es diu Coreografies literàries.
Sóc el vers novell, que ara estira de cap al trampolí i cau de panxa sense fiblades. Ja en remull i covant suor, la sorra em fa l'uet i m'asfíxia de llum. Les coreografies literàries estan a mar de bé, però tenen algunes mancances. El chapapote s'estén il·legalment per tot. La plaga petrolera no se'n va. S'hi troba bé, deixant seqüeles negres al seu pas. Cada lletra escarpada és una nàquera en risc d'extinció, una taca de quitrà sec. Les paraules són un tauler d'escacs nàutic, una ona quadrada, com l'illa de Rea a l'Atlàntic, en apnea constant. El segon poema és un poema feminista que tracta sobre la corporalitat, que pot sonar bastant típic, que les dones han de treure les vergonyes, han de treure els complexes i no acceptar tal com som, però els tòpics són, bueno, quan els intenta rompre és per alguna cosa, i es diu Almíbar en floridura. Els meus ulls són dos truans. Durant una bona estona miren de fit a fit, i com si no reconeguessin el meu cos desvergonyit. A l'uníson, els rínxols em centellegen per l'excés d'oli hidratant i la comissura dels llavis somriu diabòlicament. El traç fet a mà imita un bodegó en fruites de vellut, préssecs coberts d'endós i una polpa estremuda amb cucs. En mode síncron, els punys engalzen mosques i el d'ombrigo s'encongeix per la respiració hipopressiva i els malucs amples s'envernisen d'almíbar en floridura. Pare, la teva nina de porcellana ja no mossega regalècies. Ara és un porc senglar sense granja. El següent poema és un poema que vaig escriure a Barcelona, dins el metro, i era un dia que me vaig agobiar molt perquè estava dreta, no podia quasi respirar, no me podia moure, i quan per fi vaig poder seure, vaig posar els auriculars amb música, vaig agafar el mòbil i vaig posar a escriure aquest poema en un bloc de notes en el mòbil, que és com quasi sempre estic jo, i es diu Humanitat humida. Inquietuds asfixiants, ansietats emmordassades, remors d'una selva sense selva, un rètol lluminós de neó, desficis coents entre passatgers mitsalanis i fantasmagoris d'un tramvia, passos perestres, extraviats, trepitjades descompassades, arrítmiques, matemàtiques, una multitud que s'amassa entorn als botons il·luminats de les portes d'entrada o de sortida segons com es miri. I jo, que tant em queixo d'aquesta humanitat unida, també acompanyo el ramat mentre empomo a la porta elèctrica i escolto amb els auriculars autistes una cançó vella que mai no envelleix. Tartamudejo una relíquia amnèstica. Al cap i a la fi, tots compartim el mateix termòmetre en diferents graus d'intensitat anticlimàtica, amb els del seient reservat. Suor, pudor, buidor i bullor hipercalòrica entre vagons reblerts de vegetació nasal. Aguanto una parada més, de rossec, amb precs i esbufecs i marxo a cremadents, tornant a dir-te que no em vull quedar més temps aquí, però tornaré, tornant a dir-te que no em vull quedar més temps allà. El darrer poema propi que recitaré es diu Dèries, i és un poema que vaig escriure un dia que estava bastant confusa i desorientada, i per jo la poesia és una manera de treure tota la merda que tenim dins, perquè soc, per exemple, una persona que li costa molt extravasar les coses i explicar el que me passa. I per això és un poema que en aquell moment va ser autocrític, però també alhora va ser bastant medicinal. Diria que puc. Ho diria. Però la liana m'escanya, la pedregada encapola la veu, l'embruta de robina congelada. Diria que no puc. Ho diria. Però parlo de baf en baf, amb els llavis desèrtics i resentits,
un tas de brisa irreverent. Diria que mai més no podré. No ho callaria, però la tramuntanada em fa fremir els punys golafres de butxaques de llana. Diria que mai no he pogut, però ja m'ho he tret de sobre, escopint baves de cargol, amullant rossegants en l'aire. Ja no hi ha dèries. I per acabar, els poetes d'aquest solstici han hagut de triar un poema d'en Manel Marí, li tinc un petit homenatge, i m'ha exposat llegir aquest poemari, i només amb el títol ja vaig dir que serà el poema que triaré, perquè es diu Fugir endavant, i per jo la paraula fugir és molt poètica, la trobo molt preciosa, perquè crec que sempre fugir constantment endavant de banda, i anar amb tornant, i per jo és una paraula que m'inspira moltíssim. Fugir endavant. Un pas més lluny de la desfeta, caminant lentament per l'ombra. Vagabund, vols dir-te nòmada, per apartar del llit les rates i anar fugint sense exposar-te dels caus on acumules deutes. Assisteixes als clots i als àpats, ben proveït per l'esperança, i ni tan sols la culpa és teva. Encantat de passar per vosaltres. Moltes gràcies. Ara toca la veu eivissenca. En Gabriel de Santis vos sonarà molt, vos quedarà bastant el seu poema. El darrer poema que ha recitat, que és de Manel Marí, va formar part dels 8 solsticis d'estiu 2005. Manel Marí mos va deixar una malaltia sobtada, una mort inesperada, i enguany veureu que la darrera part és un bloc d'homenatge a la veu d'un poeta que va arribar a ser Premi Mallorca de Literatura, i nosaltres no podem fer més que retablir un degut homenatge amb recitals diversos de la seva veu, que dia 17 d'agost tots mos tornarem a veure aquí perquè volia de retre homenatge. Gabriel de Santis. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Bueno, abans que res, pues, moltes gràcies. Estic molt content de que la poesia torni a juntar gent, torni a juntar aquestes persones que hem estat cada una en el seu desert, en la seva casa, en soledat, però també per pensar una altra manera de viure, que és això. Jo penso que el que més escau ara mateix. I poesia com a màgia, com un encanteri que pronunciada bé pot produir diferències en el cos, en la ment, i també pot evocar els morts, com ara el gran poeta Manel Marí. Aquí li rendim homenatge i que espero que resti en la memòria de tots els balears i òbviament els mallorquins. Els he de trobar. Actividad perezosa. Apestar las palabras con guantes, pensando en arbolar cuadros sonoros, límites no evaporados, sino lineales, rectangulares, siameses, confitura de plátano, plátano solo cáscara, cáscara solo máscara, cáscara solo cáscara, cáscara sin máscara, máscara solo máscara. Cae una ficha sobre otra ficha, que hace caer otra
ficha entre dos fichas que caen sobre un cepillo que acaricia la cáscara de plátano. Plátano desaparecido en un simio que cae por el balcón mientras la cáscara sigue siendo masajeada. Dedos aporreando el teclado como un tejado recibidor de gotas lluviosas para producir unas hormigas que escapan del ordenador y se cuelan en el extractor de un plátano humeante. Aclaración. Se podría pensar que el plátano es un símbolo, por ejemplo, sexual, por ejemplo, militar. De ser así, sería el plátano cualquiera. Pero el plátano no es sino un equipo de música, o más bien, un equipo de natación sincronizada, incluso un guardián, o, estirando todavía más, algunos simbolistas no pensarán en un hilo, sino en el hilo. Un símbolo, pero no un símbolo de en lugar de A, sino un símbolo. I el poema d'en Manuel Mario es diu Apostàcies. Sense la fe en cartografies, a la frontera de la incògnita, hi ha el llindar on guaita un felí mort. Qui ara pretengui un evangeli, que guardi els mots a les butxaques, que callin en què està el descrèdit, i, sols, sador i sense salvar-nos, que ens deixi reencarnar en la pedra. La tercera poeta és na Laura Estevez, té el privilegi de ser la poeta més jove dels solsticis, dels 60, gairebé 70 que tenim. Té 15 anys i té un discurs potent. Nosaltres, na Laura de Palma. Bueno, antes que nada decir que buenas tardes a todos y bueno, esto es raro. Soy la poeta más joven y eso es un privilegio y a la vez es aterrador. Pero nada, así que os pongo a leer 4 poemas que son míos, a explicar sus diversos significados y ya, pues esto es una letra, ¿verdad? Como de Mari, que bastante elegir. Està bé. El primer poema también es el primer poema de mi parte y va dedicado a mi primer amor, porque los primeros amores nunca se olvidan, pero dejan huella. Estimada, buit i aquella mirada tota encesa, buit i una adrenalina recorrent les meves venes, buit, els teus llavis decorant el meu cos, buit, les teves rialles fora de tu. No eres tu, era jo. No eres perfecte, i això no era bo. La meva ànima perfeccionista, el teu encant d'improvisació, totes dues, corrents com l'elfa. No eres tu, era jo, imperfectament perfecte, imperfectament buida. La teva veu profunda, les idees que a poc, en la meva ment, s'enlliguen. Tu, ésser meravellós, que estimava el meu cor. Tu, l'ésser que vaig buscar, fins l'últim dia de ser. Tu, aquí estic, tu, de qui jo ja no vull. El segundo poema está dedicado a un gran amigo mío que se aventuró en una relación tóxica y ciego de ella no pudo salir y no puede salir. Así que le dedico este poema a ver si se anima. Sí. Ho notes en la meva veu. Pot ser perquè avui m'he pentinat diferent. Saps que sóc una dama clàssica, amb grosses frenes i cua bàsica. A vegades s'admiro, sentint que s'han més patins. Però els teus ulls no guarden el secret. Me'l comuniquen, me'l confessen, com un tret. Aquest dolor davant del qual a poc et vas movent. Aquest somriure que a poc et va levantant. Aquest gest que, contínuament, em va perseguint. Tu, rei de l'entremalidadures, del riure, de la llum. Tu, que amb aquesta ànima podries enamorar a la més bella musa.
però només et conformes amb unes medicines i res. Aquell miratge que només puja, sec, fet per amor, sec en ruta, fet de por. El penúltimo poema lo escribí un día que estaba baja de ánimos, debo reconocer. Estos días que estás porque tienes que estar, porque sientes que nada tiene sentido, así que te plantas en la cama a las 11:30 de la noche, sin sueño, sin ganas de existir, y escribes, porque es la única manera de sangrar sin dolor. Riuré. Riuré fins que el cap m'esclati, fins que les llàgrimes brotin, fins que l'estómac se m'encolleixi. Riuré per aquells petons fugaços, per aquestes bromes idiotes, aquelles paraules tan simples. Riuré perquè sóc l'única cosa que em queda, perquè estic sola fins que res la neguen, en cas contrari. Et miraré amb un somriure, forçada. Et diré dolces mentides, forçada. No hi ha res més trist que veure plorar, però no hi ha res més trist que veure'm plorar. Tranquil·la, no te pesaris. Mai ha valgut la pena. Això es cau a trossos, però seguim la cinquena media. El último poema propio, que no sea el de Manel Marí, es un reflejo hacia mi yo del pasado y mi yo del futuro. Lo que quiero ser y lo que fui. Porque si sabes dónde estás, sabes de dónde vienes. Les tres Maries i un mirall. Puc mirar-me i pensaré centenars de coses, però al final només són paraules, reflectides en mi mateixa. Si em miro, no em veig. Si em penso, no em sent. No sóc la mateixa avui que ahir, però això, el mirall no diu cap mentida. Veig a la petita, que no entén el món, però entenen les persones. Veig a la mitjana, contrastada, amb els ulls, en els dubtes, decisions i traumes. Veig a la major, que encara ha de florir, indecisa, una mica incauta, però intentant mantenir la seva fortalesa. Em miro, en retrospectiva, i em noto. Ara puc ser, viure i ser. En aquest instant soc, en aquest instant penso, en aquest instant somric. Per un moment m'oblido del futur aterridor, de les preocupacions terrenals, de les coses primordials. En aquest moment respiro, em penso, et penso, i per última vegada en la nit somric davant dels meus records. El último poema no es mío, es de Manel Marí y lo elegí porque el título se titula Fotografía. La fotografía es algo que me ha acompañado durante toda la vida, ¿no? Creces, te fotografían y hasta que mueres. Hubo una época incluso en la que quise dedicarme a la fotografía, me apasionaba encontrar recuerdos en imágenes. Así que, fotografia. T'enyore, tèbiament, sense frisances, sense un vol de distàncies o l'angoixa de que hagués vendit vora el telèfon. Sense haver de posar-te a tots els rostres, calcigada, el contrast a l'altura de la llum. Sense la rauxa, sense l'heredit, sense més cerimònies, funerals, disciplines o rèpliques de l'ànsia. Sense el got de serveis amb els companys, sense el dolor que obliga les confidències, sense el nervi aguaitat i sense crisi. T'enyoro, més o menys, sense enyorar-te, de tant en tant, de nit i entre silencis, convocant-te al costat del llit de silenci. Sense treballar tot un poc, Miquel Àngel Adrover, la darrera veu de Mallorca, segurament n'hi ha que el coneixen, glosador i poeta, allà que en Joan Maragaida de la paraula viva té un poc a veure amb ell i segurament ho criticaria. No manco. Ho sentiu? Cati Eva per aquí darrere? Se sent? Ah. Bé, jo som en Miquel Àngel Adrover per allò, tinc cervesa i d'altres no, i... se siente? No, res. Resulta que... Bé. Codolada, contrafeta, que es va compondre aquell dies de xeremies que cantava de mullera i espolsava la pronera i va venir una estrangera d'aquell temps dels picadors.
I vaig sumar 2 i 2, que ella volia aubergini. I com en pet d'assassini li vaig albergar un pinyol. Gràcies. Perquè jo no som betzol i perquè la seva poma li va ser igual l'idioma. Això era el títol. No rigueu que és vera. Costa molt parar un títol. Bé, la qüestió. De vell l'hort de Sol Llaneres, cortons llaurats en figueres, coioneres, tapareres, ventureres, tocanassos, clavegueres de merda. Ni fet aposta. Jo me'n toco un ou d'encosta i part de l'altre de Llobera. Si tu ets rosa i estrangera. I beneït el qui ve. La qui ve, jo que sé si va bé o no va bé. Vull dir que sí, cal. Com ve? Com ve? Cal. Caporal, general, ei, welcome to Serenal, animal. Mig per dalt, cotorreta. L'enxaneta ja s'enfila dalt d'un piques d'aquí o de Formentor. O vol ser l'esqueix d'un arbre, tot macabre. Vine aquí i veuràs un marbre perquè jo t'assetjaré damunt un garrover fins que et posis a cantar per batre en el món no hi ha com ses aigües ben ferrades. No me peguis puspotades que m'un de pol les ueres i les pols a dinca nostra. Jo me'n toco un ou d'encosta i part de l'altre de Llobera perquè m'aprenguin per mostra davall l'única figuera que ha quedat a Sol Llaneres i pareix que ho faig a posta. Bé, ara, primer de tot, vos volia demanar perdó per una història real que m'ha passat aquesta setmana. Bé, la putada és per jo, però el resultat el teniu vosaltres. Que és que he tingut un estremer molt remogut. Avui és el primer dia que he pogut obrir la boca de tota la setmana. Fins i tot han vengut de l'Ajuntament dint que si m'agradaven el carnet d'inquero per xerrar amb la boca tancada, però al final no l'he volgut. I això, perquè si no enteneu qualque cosa, és culpa d'això, l'estremer, que encara no... És un poema, un sonet, que se diu Sandríades de Rul. Estucs de remenalls granyalen plots, de cim entaulissant castires balques, i els plats de Tarantina trimam salques quan nams afridentíssims cremen nots. De les Sandríades de Rul, els fots es trepiteixen baix, les pones alques s'escrimen cap al cent entre pinalques per pinça els fernencs plins garrostinots. Corsíclades famàstiques, ocnou, sargantes ribes de la Sena. Quan el darcó sonim pel gel prinou i el penús família distó pel Tena, es daguen farem les fotes vers el dou per espocar els barrums de la Corena. No m'ho entès, no? El tornaré un poc més a poc, menys si m'enteneu. Estucs de remenalls granyalen plots, de cim entaulissant castires balques, i els plats de Tarantina trimam salques quan nams afridentíssims cremen nots. De les Sandríades de Rul, els fots es trepiteixen baix, les pones alques s'escrimen cap al cent, entre pinalques, per pinça els fernencs plins garrostinots. Corsíclades framàstiques, ocnou, sargantes ribes de la Sena. Quan el darcó sonim pel gel prinou i el penús familler distó pel Tena, es daguen frem les fotes vers el dou per espocar els barrums de la Corena. No m'ho entès encara. Agafar una puta volta. A veure què. Es diu primavera. Avui ve l'estiu, però dic que és la primavera, paciència. Primavera. He vist la flor de les canyes rossins badar-se en un cendrer sadoll de llostes, amb set de nicotina i peus de pedra. Aquesta set, un clam de mort en vida que fa que les arrels neixin més fondes per abastar la mort amb més potència. Pot ser que ahir va ploure cendra, o bé, la llavor de la sèpsia se'n toca un alt de tot i neix allà on li dicten les ganes d'existir. També un cotxet color de rosa al fons d'aquella paperera de la plaça, on juguen els gitanos, que juguen a ser ells i en castellà, estrictament tots sols, amb ells mateixos i els crits que des ara els fa sa mare si és hora de dinar, que és quan se'n tornen amb una corredissa i foca les sabates i el cul, que el seu de punta a la cadira. He vist
els primers vells d'enguany sortia a prendre el temps, la fresca de la vida, que s'escolava lenta davall les cataractes mentre les jovenetes s'engronsaven. I he vist algunes dones que eren mares de casa bona i família del poble mirar la feta amb un menyspreu de poble. I els nins amb la cordeta de dur-los perquè els toqui un poquet d'aire quan ve, talment avui, la primavera. No, porta avui. És que m'acota cercar cervesa, no sé si cerca florina. No funciona, se pot cercar. Aquesta va molt en consonància amb un article que va publicar en Sebastià Alsamora l'altre dia, de les reverències, les mamballetes, tot això. Igual, no miren res, no fos cosa que algú s'enfadés. Se diu una placa amb el teu nom. Val a dir que tot i el meu físic jo d'estiu faig de socorrista a hotels i veig coses que arriben a emprenyar. Aquest poema d'una cita d'en Tàcit, una cita apòcrifa, perquè no l'he pogut trobar, d'en Tàcit, que diu: la marca de l'esclau és parlar la llengua de l'amo. I a partir d'aquí, el poema. Una placa amb el teu nom. Et faran una placa amb el teu nom quan t'inauguraràs en l'esclavatge. Et donaran robeta de colors, de 2 a 3 mudes, perquè entenguis per sempre estar impecable al punt de mira. I no et daran sabates, ni cap capell de paumes perquè puguis llevar-te'l en haver de retre el cap. Somriure quan dobleguis els genolls en dir vossa mercè, vinclar l'esquena. Que si no en saps, tranquil, ja n'aprendràs quan duguis el teu nom en una placa. Et faran proclamar l'estirp de l'amo, llepar-li el referit dels peus a l'amo, adorar l'amo, parar el cul a l'amo que t'ha fet fer una placa amb el teu nom. Perdràs la teva llengua a força de fer globs a la salut de l'amo, que mai no és el mateix ahir que avui, amb una parla nova cada dia i no et sabrà dir el nom, i tant serà perquè el tindràs escrit en una placa. Quan no recordaràs que allò és un nom, oblidaràs baladres, pins, xiprells, però tal volta l'amo et posarà la mà damunt l'espatlla i un dot bé per fer-te un pot de cas dins la butxaca. I tu l'estotjaràs, perquè en morir-te et puguin posar el nom en una placa. I ara n'he de dir un d'en Marí, i he triat un narcocorrido. I com que estic cansat de xerrar, el cantaré. Si no m'agrada, fa sol, no ha perill que plogui avui. Diu Paco, el de sa penya, narcocorrido a la memòria d'en Xico Llull. I faré una melodia que vaig descobrir no fa gaire, d'un corrido mexicà que se diu... Com era això? Corrido del líder Trotsky, o una cosa així. El León Trotsky, que és d'un cantautor que normalment és tonalla. 3 veus i una de més forta servien de contrasenya perquè en Paco de sa penya volgués obrir-te sa porta. Amb una grenya morena que li tapava mi rostre, tocava amb el cap al sostre i les parets amb l'esquena. Lluïa un Crist tatuat i anava a missa diari i al rerefons d'un armari guardaven grams al pecat. Paco el de sa penya el noble, el lladre segons tu miris, carregava el cost dels guiris del que descomptava el poble. Fet el frau i l'enganyifa, flirtejava amb el conflicte cada cop que un drogadicte feia sang d'una tarifa. Assidu al puny i al coltell i amb un punt de mala bava, xiu, jurava que resguardava el Crist gravat a la pell.
altres crits i un de prou més fort, badant la calma ferrenya, alertaren tot sa penya que en Paco s'havia mort. Una punxada a un costat, una altra va entrar a l'aixella, la tercera a la costella, la quarta el Crist tatuat. La policia local va dir que entre ràbia i pànic va ser un turista britànic qui en Paco va obrir un canal. Com un riu de lava densa, la sang tenyia la grenya, morena del de sa penya, morta legítima ofensa. És el crim que el crim de preda a les nits d'un cripstat sent i tatua el paviment en sang vessada, sang freda. És el crim que el crim de preda a les nits d'un Crist absent i tatua el paviment amb sang vessada, sang freda. Ximpom! Salut, molt anys i tant per sempre. Em poses mossàrab com muro. Bé, això ha estat el recital, mos falta el colofó, que segurament acompanyarà i completarà el Sora Baixa, amb en Blai Vidal, que també ve de per allà baix, també ha hagut de travessar tot Mallorca per arribar aquí, i en tots altres, en Blai Vidal. Moltes gràcies a tots, gràcies a la Fundació per convidar-me, gràcies a Joan Castells, i de cantar ell, no ha pogut-se, i jo intentaré fer-ho el millor possible, ja que ell és un gran artista. Que m'he de col·locar. Tenim un pot de vent, això són els avions dels estrangers, fa molt de vent. Sí, em passarà molt. Jo no tinc llibre, però després en faré un. Sí, gràcies. Sí, present. A molta rebe, perdona. Això. Jo no ho conec. Ho conec separat, aquest separat. I... Bueno, volia fer un incís, un petit incís, a part de Miquel Àngel, la Fundació, que fa molt d'anys vaig venir a activitat aquí i vaig conèixer Antoni Primari, no? Només l'he vist una vegada, però vaig estar amb ell, era molt bonet i té molt bon record. I com heu dit prèviament, jo he anat seguint més notícies, vaig estar molt anys a Barcelona i seguia perquè m'arribaven les cartes de la Fundació. Vull agrair a la Fundació la feina que fa i la que ha fet sobretot aquest home tan creador, tan creatiu i amb tant d'esperit, no? Ara, per desgràcia, deu patir la malaltia, però fem molt. Bueno, tots aquests joves poetes que fan el món redoli, que continuïn, i tots els que escoltau, que feu la poesia, sigui possible com la música. Jo no som poeta, m'hagués agradat, però no, la meva és composar música i fer cançons. De fet, no tocaré cap cançó meva, perquè encara no m'he posat a escriure en la meva llengua, en la nostra llengua, que l'estim moltíssim. I començarem amb una cançó que va escriure ma mare fa molts anys, Salsia,
ella musicava poemes, ella sí, i va fer un poema va musicar un poema d'Anna Maria Antònia Salvà, uns quants. Començarem amb aquest, si me'n recordo. Se sent. Oh, com m'aplau la mà indefinida, les ones que rodolen i la remor que fa, la mà que ensabellesa es vella fora vida i com la mort es porta i com la mort es gran, la mà que pren color del cel que l'enamora i litres fats mesquí d'amor i amar l'encanta més al fons inexplorat i és el mirall del sol i el món de la balena i dolçament s'ajunt per abassar l'aranya Continuem amb aquesta gran rapsoda i poeta amb una altra, com ha dit, és la primera poeta de 80 vespre, Anaïs, que ha parlat de fugir, no? I fugir sempre és el que estic totalment d'acord amb la que diu, perquè a vegades fugir no es té, on està, mos costa tot. Que això és una cosa que ens costa a tots. I bueno, és una cançó que sigui l'encís que fuig d'un poema d'Anna Maria Antònia Salvà. Boira que el cim va estregar volandera, l'aire que passes com l'ala del vent, aigua de neu que entre mossa i falguera, rius de cançó, parrocós pendent rous, matinals i poncelles descloses, com jo prues vostre encís fugitiu d'entre el misteri que es fulla a les roses. Veig la bellesa que passa i somriu. Aquell desfici que mai s'abombola, aquell amor con cirós i ple de tot quan
sóc qui vola, boira del cim o fontana de gent. Quin plaer d'esquisit de recança jo l'he sentida quan passa pel món que ens escumasa, que dolça enyorança tan neguit o qui passa i s'afon tota ma vida tremola agraïda quan un moment l'he sentida vibrar. Més ella passa que em resta la vida si no em veig de sentir-la passar. I acabaré parlant de marits, com el poeta Manel Marit, jo faré una cançó d'un marit i sang per un tal Isidor Marí, una gran agrupació musical que també ha fet molta feina per substituir les discoteques dels Balears, recollint tonades i creant hermoses cançons. Una d'aquestes, com ha dit el campaner, he xerrat de baladres, doncs jo faré una cançó que diu Flor de baladra, de Isidor Marí. Flors de baladra per on no passa mai la gent. Amb poca cosa en tenen prou per treure un altre color. Flors de baladre en un torrent tenen el cor de sol i vent. Viuen només d'allò que cal, aigua de núvols i cel blau. Flors de baladre en un torrent no es venen per deu ni per cent. Creuen que tenen un gran riu quan fa un rossí a mig estiu i es deixen dur torrent avall com ses al·lotes cap a un ball. I ses que queden quan no plou obrint els ulls per veure el sol. I els teulats que tenen set en els cocons fan un glupet. Flors de baladre en un torrent no es venen per deu ni per cent. Flors de baladre en un torrent
no es vela per Déu ni per cel, per Déu ni per cel. Amb una versió, un petit arranjament que vaig fer per un tema del nostre rebel i de cap on anem i on venim. Segur que tots podeu cantar i des de donació. No és fàcil, això no. Ai, m'arriba. La balanguera misteriosa com una aranya d'art subtil, buida que buida, sa pilosa la nostra vida en treu lo fil, com una barca de cabina teixint la tela per demà. La balanguera fila a fila, la balanguera filarà. Girant l'ullada cap enrere, guaiten les ombres de l'avió i de la nova primavera. Sap on s'amaga la llavor, sap que se soca més s'enfila, com més endins pot arrelar. La balanguera fila a fila, la balanguera filarà. Sap que la soca més s'enfila, com més endins pot arrelar. La balanguera fila a fila, la balanguera filarà. De tradicions i d'esperança tix la senyera pel jovent, com qui fa un vol de noviances. La cavallera d'or i argent, de la infantesa qui s'enfila, de la vellura qui se'n va. La balanguera fila a fila, la balanguera filarà.
acabat. Perquè si passa algú pot estar mitja hora més tranquil·lament, però ho deixem aquí, és una hora. Qui vulgui pegar una mica de picada aquí baix, han dit 20 persones al mateix temps, una entrada i una sortida, no hi podem entrar tot de cop, que això anava normalitat molt d'una cosa rara que és el distanciament social. Per tant, hem d'intentar respectar-ho i bé, moltes de gràcies. Teniu tot l'espai per recórrer, penseu a fer una volta per la sala, sabeu que aquí baix hi ha això que se'n diu el Parc de les Olors, que properament l'Esteve, que està per allà darrere, amb tots els seus companys, posaran en valor, i ja sabeu que tots sou benvinguts en aquest espai. Moltes gràcies.